La nostra entitat es diu ASOA. Bàsicament nosaltres estem a Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià de Besòs. Fa una vintena d'anys que estem. Hem gestionat durant 12 anys el refugi municipal de l'Ajuntament de Badalona. Ara és un centre comarcal on col·laborem, igual que col·laborem amb d'altres centres. Bàsicament la tasca de la nostra entitat és fomentar l'adopció com a única alternativa a l'hora de tenir un animal de companyia. És a dir, nosaltres no entenem que mentre hi hagi un sol gos en centre acollida existeixi la venda. Em sembla immoral. És legal, però és immoral. Tampoc ens creiem les persones que diuen sí, a mi m'agrada, però jo l'he comprat. Perquè la bossera doncs, no trobo, perquè no n'hi haurà del que jo vull, perquè no s'acostumarà. Això, malauradament, és un desconeixement. Com tu deies, pel tema de la car, doncs, també té un interès per tots els animals. Altra part de la nostra tasca, que és molt important, de moltíssimes entitats, és la gestió de colònies felines urbanes. Això que vol dir espais on hi ha gats. Els gats nosaltres no anem a deixar-los, els gats ja hi són. El que nosaltres, dic nosaltres, en referim a qualsevol entitat animalista amb l'ajut dels ajuntaments, evidentment. El que es fa és, allà on hi ha gats, controlar-ho. Primer bé, que és un espai adient perquè aquests animals puguin viure i puguin viure bé sense o amb el mínim risc. El que es fa és que s'agafen del carrer, s'esterilitzen, es tornen a deixar al mateix espai, si aquell espai és adient, si no es busca un altre, i després hi ha un control de la seva alimentació, sempre a base de pinso sec, amb torbes d'aigua i de menjar, controlant si hi ha algun animal nou, agafar-lo per automàticament esterilitzar-lo, sempre quan no sigui un gat abandonat. Perquè un gat abandonat no es casta i es torna al carrer, un gat abandonat el seu via és o un centre d'acollida o una adopció. I l'altra tercera porta de la nostra entitat seria el tema de les denúncies. Denúncies que seria, tornem al mateix, com la primera o la segona, si no fos per un vincle directament amb l'Ajuntament seria impossible. És a dir, quan un ciutadà s'arriba moltes vegades a l'administració per dir que té un senyor o una senyora que té un gos a un balcó que està bordant, que està sol, moltes vegades les administracions, o perquè no saben què fer, o perquè no volen fer res, aquella persona acaba donant voltes i no es fa res. En altres administracions sí. És un paper molt important la col·laboració entre les entitats protectores i els ajuntaments.